Amics i amigues, bon dia de Molt Track. Són exactament les 9 i algun minut del dematí d'un diumenge, 2 d'abril, i estem al pic de la Ràpita 2 o la Ràpita d'Artana, concretament a 470 metres d'alçada. Té un mirador fantàstic on es pot veure tota el que és la plana baixa i la mar, des de Vilavella al pic de la Font de Cabres, Castell de Castre, Artana, el que és l'Aljub, el que és la Penya Pastor, el que és el pic Espadà, la Ràpita, el pic del Pinar. En fi, estem rodejats de paratges que valen la pena. I ara ens anem a tirar en esta ventolera que fa avui, que fa un dia magnífic, però un vent gelat molt molest. Ens anem a tirar per la senda cap a baix per a buscar el camí de Solats a la mina de Betxí.